Hola, bona tarda, benvinguts i benvingudes al Dixit Vic, el centre de documentació especialitzat en serveis socials. Esperem que se senti bé el so.
si el jersei no el puc treure de bona. Si te'l treus, cap problema, te'l tornes a posar al micro. Hola. Ah, no, no se sent. No, és perquè només té molt fluix. Ah, vale. Hola. Si tu poses a darrere el pantaló... Et cinturó mateix? Bueno, pots comentar que vaig estar dalt, si és veritat, això jo vaig dir, que el participar als 11 anys es refereix a la majoria de la part és de voluntari i la darrera etapa, que va durar uns 5-6 anys, va ser com a treballador. No sé si vols, bueno, vull dir, no sé si igual t'interessa també recalcar. Hola. T'interessa recalcar la part de voluntariat. No, voluntariat tot a 11. Sí, voluntariat la totalitat. I amb temes així de treball, des del 2005-2006 també, menys està. Exacte. Doncs el següent pas seria, porto més de 10 anys corrent amb prevenció i atenció amb drogues, si és veritat. Treballar com a energia vaig estar això 5-6 anys, que era la part final, tot era global. Però bueno, això sí, igual ja et va bé dir-ho com ho tenia. Sí, potser així, però vas fer-ho tu, diria. Val, sí. Situacions i tot el grup, en un grup d'anals i una i en un grup. Potser ho podem fer, que ara guanyar temps. El problema del poble és que, clar, com que van ser primer ja, doncs veuen les respostes de primer. O sigui que potser igual sí que saps i pot. Perquè se les apuntin, podem donar 2 minuts, fer 5 minuts, que s'apuntin les dues i després les revisem. Si en cas ocupin una altra... Sí, igual pots posar un mateix fons. De manera rere, sí. I ara què faig? Imprimeixo un PDF i ja t'ho deixo preparat. Sí, va. El que ara no sé... Ah, vale. Hola.
diu? Posa't aquí. Posa dinàmica. Va bé. Bones.
ja per demanar-t'ho, clar, no és igual. Bueno, sí? Bueno, ya comenzamos, pero no es posible.
Vale. Bueno, com deia la Tatiana, hem utilitzat aquest format perquè bueno, jo no sóc conferenciant, amb la qual cosa no em dedico a pulant pels llocs no? Explicant el meu llibre, sinó que el que vinc a explicar avui, parlant amb la Tatiana, com dient, quina seria la, potser la xerrada o el tema més interessant que podríem transmetre a la gent, professionals o estudiants, que els interessés, una mica presentar l'experiència que vam tenir durant gairebé més de 5 anys amb un programa de drogues que implantant justament aquí a la comarca d'Osona, que és, no sé si el coneixereu, es deia Drac Osona, sí, algú li sonarà potser, i que també treballàvem conjuntament amb l'Oficina Jove de Salut. D'acord? Un dels materials més, per mi, eficaços i a més, no, potents no, a nivell comunicatiu és aquest d'aquí, ara que us he posat la portada, el podeu trobar a internet fàcilment, es diu Educar sobre drogues, Educar per la vida. D'acord? És un material que, clar, qui ve allà a buscar informació molt específica o molt concreta de les drogues, quins efectes fan, no la trobarà, sinó que és més aviat un material que et dona a certs trucs, certes claus per tu poder comunicar-te amb els joves de manera eficaç, no? De manera tranquil·la, de manera assossegada i sobretot evitant conflictes, d'acord? I aproximant-nos en el seu nivell de comunicació, no en el que nosaltres volem. Ja sabeu que moltes vegades nosaltres, quan ens comuniquem amb els joves, ja estem projectant tota una sèrie de qüestions que tenim al cap, vale? I aquí es tracta de comunicar-nos més amb el que tenim aquí, més que amb el que tenim aquí, d'acord? Per això aquest títol té un punt de vista així una mica, no? Educar sobre drogues, educar per la vida, és com? O sigui, una mica més romàntic, si voleu. No? I per això també té aquest títol. El títol, bueno, l'estimada, tampoc no, que ningú me'l pensi, no vol dir que té, o sigui, és una qüestió simplement d'utilitzar el femení, però no vull dir amb això res. Un tema de consums, no? Perquè aquí hi ha algú que podria dir, això vols dir que ara consumeixen més alcohol les noies? No té res a veure amb això. D'acord? I també el títol ve a resumir una mica el tema de com li donem la volta, a vegades, a com ens comunicarem amb els joves i en comptes de projectar tots aquests estereotips, judicis o conductes que no sabem si faran, no? Aquí el que fem és mostrar una preocupació i una obertura, una disposició al diàleg. Vale? Bueno, llavors, de què parlarem? Bé, el que farem una mica serà, faré una mica d'exposició teòrica, després farem una mica de cas pràctic, que cadascú es pensarà i s'escriurà una resolució, comentarem unes propostes de resolució i després comentareu vosaltres quines heu apuntat, d'acord? I al final farem una mica de tips and tricks, una mica de, com surt l'anglès, ja com que estic amb el rol dels projectes, de trucos, de trucs per, no? Que he anat recopilant del que hem anat treballant durant tots aquests anys. Algunes de les preguntes que a mi m'ha agradat plantejar és què cal saber de drogues. Jo ja us avanço que a mi a l'entrada, potser perquè ja hi porto molts anys, però cada cop veig que és que no cal saber-ne tant. Vull dir que al final, quan et topes amb una gran educadora o un bon educador, clar que evidentment necessites saber de drogues, però també et dones compte que tenint altres habilitats pots arribar a ser un bon líder, un bon referent pels joves, independentment dels teus coneixements. Val? També ho dic també en referència al que dèiem abans, de, bueno, sí, cal saber què fan les drogues, evidentment, però bueno, no? També hem de tenir en compte altres qüestions com és l'utilització del sentit comú, etc. No? O com comuniquem, sobretot, perquè avui parlarem és de com comunicar de manera, no?, que arribi, evidentment. Llavors, per molt que sapiguem de drogues, si ho fem malament a l'hora de comunicació, generem l'efecte contrari. Per tant, en aquest cas, aquí sí que posaria bastant l'interrogant. Potser en el tema de l'adolescència no, és a dir, sí que en aquest cas penso o pensem, els que treballem des de la prevenció, que cal tenir un rerefons important de coneixement sobre l'adolescència i més que un coneixement, fins i tot diria una acceptació, vale? Com veurem ara més endavant. Després veurem algunes estratègies de comunicació, algunes claus, alguns trucs i també està bé preguntar-nos si sabem escoltar-los o acompanyar-los. D'acord? Va. També, bueno, ara veurem sobretot al principi una mica com està el pati. No he portat dades estadístiques perquè em sembla que més o menys ja sabeu com està. Faig un resum així sense taules ni res, si voleu, per si algú diu, ostres, però jo em pensava que m'explicarien com està el pati. Les drogues més o menys sabeu que es consumeixen més les legals que les il·legals, això és una evidència. Hi ha aproximadament un 80% de gent
jove que consumeix alcohol o que l'ha provat, i el tabac també és una de les substàncies més utilitzades. Després hi ha el cànnabis, que està per allò, 25-30%. Clar, les estadístiques tampoc hi entrem molt, o almenys a mi no m'agrada molt entrar-hi, quan ho faig normalment és sobretot per ens explicar com intentem interpretar-les, perquè el problema de les estadístiques és que si tu mires els informes del Pla Nacional, els últims informes et venen a dir que el consum de drogues està baixant. Vale. Clar, et diuen ligera disminució, no? I clar, tu mires, doncs quan tu mires l'evolució anual, diguéssim, any rere any, i això és des de l'any 94, veus que hi ha una fluctuació, és a dir, van baixant i van pujant. Dit d'una altra manera, la conclusió és, quan tu mires les estadístiques, és que més o menys sempre hi són. El que canvien són les pràctiques, que és el que sí que hem d'entendre, no? O sigui, quan deia abans, bueno, cal saber sobre droga, bueno, potser no tant, els efectes, lo just. També tenim guies del Departament de Salut que estan disponibles a internet, que t'expliquen de manera molt... molt senzilla, molt simple, com entendre els efectes. No cal saber molt sobre neurotransmissors ni sinergies, etc. Lo just, d'acord? Però sí cal saber una mica quines pràctiques es donen, sobretot en quins contextos es donen. Però pot, més que res, no tant per anar allà a fer detectiu privat, que això intentarem que no passi, ja ho veureu després una de les recomanacions, sinó per tenir un ganxo per poder parlar, per poder iniciar una conversa. També és un moment d'aproximació. Llavors, jo el que he preferit més és posar una mica com està el pati, però a nivell discursiu. He posat alguns casos més exagerats i alguns altres menys. Sobretot, el com està el pati està així. És a dir, aquest no sé si l'heu vist aquí a Vic o per aquí a Osona. No l'heu vist? Vale. Fa poc vam estar també donant classe a la universitat i també el vam posar i no, ningú l'havia vist. Bueno, jo he vist que a Barcelona allà està ple i porta mesos. Vale? Dic això de mesos perquè després veurem una d'altres claus a nivell preventiu, que és el tema de si fem campanyes puntuals o fem de manera repetida, etc. No? O fem intervencions puntuals, un tema de drogues, parlem un dia, no? Com en aquella conversa que es diu sobre el sexe, no? Que es té una vegada i ja no es té més. Però això és efectiu o no? També ens hem de preguntar. No? Però bé, el pati està així. O sigui, aquest anunci va sortir, no sé si algú, bueno, ho podeu llegir, no? La FAD, Federació d'Ajuda contra la Drogadicció, el títol ja és com hard. Tiene una mala notícia, no? No sé si ho veieu, però aquí diu más de 480.000 menores s'han emborratxado en el último mes. Y una peor, ojito, todos pensamos que esto no va con nosotros. Clar, tu d'entrada veus aquest anunci, normalment no està així, és la típica parada d'autobús, no? És a dir, un anunci bastant... A mi em va costar molt, sortint de la feina el vaig veure un dia, és allò, em va cridar l'atenció justament lo difícil que era veure de què anava aquest anunci. És un d'aquells anuncis que dius que raro, no? Bueno, també, aviam, el logo de la FAD, per qui està acostumat amb el tema de no? Atenció o prevenció de drogues, també el podem detectar. Però clar, sobretot crida l'atenció, bueno, a part del color, clar, aquí no es veu, però l'anunci és com una imatge, bé, no m'hi cabia, però una imatge on surt una paperera, val? I es veu com si fos un parc a la matinada, no? A les 6 del matí o a les 7 del matí, no hi ha ningú, veu el parc simplement, la paperera, ja està. Llavors és com si diem, bueno, és una imatge com si hi haguessin joves que han passat per allà, etc. No? I en aquest moment ha acabat la festa. Val. No sé quina sensació us dona. El color aquest blau així tampoc no ajuda molt a donar una sensació d'optimisme. No? Més aviat de mal rotllo. No? Sí, no sé si veieu alguna cosa que a mi se m'hagi passat per alt. Bon, el fanal aquest, com dient la luz, no sé què vol dir això, igual. Algú que vindrà a salvar-te o què sé jo. Bé, aquest és el panorama actual. És a dir, aquí hi ha una campanya, aquí no ho veieu, però potser això és la part més destacable, que és que s'han il·luminat i han dit, ostres, podem fer un hashtag, no? Alcohol i menores. Vale? Perquè van haver-hi aquells casos de comatílic, llavors van reaccionar i van fer aquests anuncis. No sé si, em sembla que em van dir que corria per la tele, perquè com que no tinc tele no puc verificar aquesta... però diuen. Vale, després, un altre exemple. Aquest és el típic exemple de... Tot això són discursos presents en els medis, per tant, són discursos que arribaran als joves, d'alguna manera, no? Perquè sabem que consumeixen
no? Televisió, xarxes socials, vale? Etc. I aquest és un dels típics de aparece nueva droga, no? Generant sobretot molta alarma, llavors que sobretot els joves. Els joves estan igual, ells potser en parlaran i en faran conya, però aquí sobretot qui comença a tremolar som els adults. No? I, ostres, què està passant? No? La burundanga. No? Clar, burundanga, si feu una busca per internet, començareu a trobar casos de burundanga. No? Tot una sèrie d'efectes, la droga dels zombis, etc., que serveix per anul·lar la voluntat dels altres, etc. Però quan tu mires fonts fiables, el que descobreix és que no hi ha hagut cap cas. De fet, només n'hi ha hagut un, però l'aplicació de la burundanga, en teoria, es fa per anul·lar la voluntat de les víctimes d'assetjament sexual, d'abús sexual. I justament aquest cas sí que tenia a veure entre un home i una dona, però no va ser justament un cas d'assetjament sexual, va ser per una venjança de l'home contra la seva dona perquè estava emprenyat per no sé què. Però no la pretenia ni violar ni fer-li res, simplement va ser com, ah, va veure això per internet, ho va agafar, ho va sentir per la tele i va dir, ah, doncs faré servir aquesta droga. Vale? Per tant, tenim una alerta. Si busquem, jo què sé, droga caníbal, per exemple, no? Aquest no l'he posat, però també n'hi havia un que era bastant espectacular, de la droga caníbal llega a Sant Fermines, per no sé què, la corna. Bueno, té com tota una mescla de conceptes de l'ollo cornada, droga caníbal, no sé què, violacions, que era com, ostres. Ai, no, tampoc... No. O sigui, us llenço aquestes idees per també aneu pensant si això realment funciona o no. D'acord? I després també aquest, també m'ha sorprès molt, perquè és Muy Bien Campeón, ara sí que has aconseguit llamar l'atenció, no? I Muy Bien Campeones, ara sí que habéis aconseguit llamar l'atenció. Això és perspectiva de gènere. Per si veu que ho digui, doncs que clar, no puc evitar. Clar, és a dir, no? Fan aquests anuncis, ho separen, n'hi ha altres encara més espectaculars que aquest, però no? Separen amb sexe, no? Nois i noies, i llavors ja es diuen, no, no, nosotros vamos a... Tenemos prevenció con perspectiva de gènere. I es queden tan panxos. Vale, aquesta és la part, sembla espectacular, però la part xunga ve ara. Vale. Aquests no sé si els havíeu vist, això ja és a nivells extrems, de l'alarmisme social produït per la ceguera, no? O no voler pues, afrontar les coses d'una altra manera. Perquè, de cap i de fi, aviam, les roses, com tot, amb tot que genera preocupació, evidentment podem tenir desastres i tal, però aviam, si canviem el xip i som positius, que és una mica la clau de tota la xerrada que us vull proposar, doncs clar, això és l'antítesi, no? Això corria per xarxes socials, eh? Per això us deia també que els joves consumeixen tele, però també avui en dia aquests missatges, aquests discursos els podem veure allà. No sé si ho veieu. Cada vegada que t'injecten, a més està ben escrit, cada vegada que t'injectes marihuana, Jesús recibe el pinxazo por ti. No? És fortíssim, perquè a més dius... Clar, aquí no sé, bueno, o sigui, no sé en quin moment han barrejat consum injectat amb marihuana. Perquè amb la marihuana o es fuma o es menja en format pastís, no? Gent que fa iogurts o no? Un tipus trufes, no? El que sigui, però en tot cas injectada no. Hi ha algun brètol que alguna vegada ha provat d'esnifar hachís, no sé si ho heu sentit, és verídic, o fumar, hi ha gent que també s'intenta fumar farigoles. Coses rares n'hi ha, però injectar-se marihuana, això sí que nanai. Pues això, clar, això corria pel Facebook, és com, bueno, de fet ja ho veieu, no? I l'altra que també és molt potent és aquesta, fumer porro, aquesta tret dos o tres coses interessants. Fumer porro, no porro, fumer porro i ara estoy embarazada, conseqüència immediata de fumar-se un porro. Però és que la marihuana contiene alta dosis de semen de drogadicto. O sigui, clar, això ja és directament la galeria dels horrors, ho fiquem allà i no? Què hem de fer? Clar, aviam, això evidentment sempre existirà, vull dir, tampoc és que ara ens haguem d'enfadar ni molt menys, vull dir que a vegades riem i ja està. Però en tot cas hem de tenir en compte que els discursos alarmistes més racionalistes, aquí no he portat els discursos biologicistes o que intenten, no? A vegades intentar que els joves evitin les drogues d'una manera utilitzant sobretot la ciència, no? També aquests són molt habituals. I us he portat els més extrems, però compte, perquè és que els més extrems a vegades surten cada cosa per la tele que al·lucines, no? O sigui, el que cala moltes vegades és el discurs Belén Esteban, totes aquestes coses, 4, no? 24, encomenda 5 dies, mando porros, o aquestes coses, no? I la gent ho veu i, no sé,
clar, una tia, jo recordo el programa aquest, que havia d'estar 4 dies, o uns quants dies, 21 dies? Bueno, no sé si el veu veure aquest programa, era molt mític, perquè la tia, clar, sortia, es plantava en una avinguda a Madrid, no sé on, com si anessis a Portal de l'Àngel de Barcelona, o aquí havia vist, no sé què, al carrer Gurt, al passeig mateix, i es fumava una L de marihuana, però no allò que no hi ha ningú, vull dir, estava ple de gent, no? I clar, la tia es posava a caminar i deia, és que estoy, no sé què. Clar, la gent que consumeix no fa aquestes coses. Per tant, clar, ofereixen també models poc contrastats. Si tu, com a adult, en un espai de treball o un espai informal o a casa teva, que són els teus fills, intentes comunicar-te des d'aquest punt de vista, el que aconseguiràs és que el jove es posicioni en contra teu. No? Perquè veurà que dius, ostres, on t'estàs agafant aquesta informació? No? Hem de pensar que els joves també tenen altres informants. No? Sempre hem d'intentar que nosaltres siguem bons referents i buscar aliances. Pues, jo què sé, si tenen un tiet o un germà gran que és una bona referència, doncs ens hi podem aliar, o altres joves que coneguem, no? Altres professionals. Però no som l'única font d'informació. Bueno, i l'últim també, un altre paradigma, les mentes vacies no piensen, los cuerpos débiles no luchan. Però clar, les mentes vacies, no, o sigui, hem de tenir la ment amb moltes, plena de coses, però això és contrari al que ens diuen ara el mindfulness, no? Que hem de tenir descansar la ment, no? L'he posat per això, però m'ha fet gràcia. I los cuerpos débiles, què vol dir? Que hem d'anar tots al gimnàs a fer, no? En forma per sortir al carrer i... No, no cal. Vale? Per tant, compte amb els alarmismes, perquè ens poden fer confondre molt entre nosaltres, llavors perdem credibilitat. Per tant, d'entrada hem de tenir molt present el tema de l'alarmisme, no caure en aquests discursos. És a dir, d'entrada ja haurem de ser molt pacients. Vale, després tenim una altra teoria molt mítica, bueno, que es diu la teoria de l'escalada o de la profecia autocomplerta, ja la coneixeu, és aquella que diu que comences fumant porros i acabes punxant heroïna. Ara ja no s'utilitza tant, però anys enrere sí que era molt comú. I clar, són discursos que també són poc contrastats, és a dir, de fet és el contrari, aquí sí que no us ho he portat, però les estadístiques, quan mires les estadístiques de consum, veus que la gent a partir dels 25-30 anys, a mesura que va incorporant-se al mercat laboral, es tenen que independitzar, fa pis, etc, el que sigui, a mesura que van agafant responsabilitats, deixen de consumir. I deixen de consumir tant els de cannabis, potser n'hi ha alguns que no, que es mantindran, però el d'alcohol redueixen molt, no, els consums, és a dir, si en feien doncs, potser dos de cada mes, doncs, igual passaran a fer-ne un o menys, etc. I els que fan consums d'altres substàncies, com podien ser substàncies per anar a les discoteques o així, tipus èxtasi i coses així, o cocaïnes, també les deixen. És a dir, la gran majoria dels consumidors, aquesta és la bona notícia, que moltes vegades quan veiem aquests anuncis no ens diuen, és que la majoria, la gran proporció de consumidors, pel seu propi peu, en un moment donat decidiran que la seva vida això ja no els interessa. També per un motiu, perquè tots som persones i sabem com funcionem i nosaltres som molt de funcionem per desitjos, no? Però clar, ens agrada, jo què sé, imaginem, jo què sé, ens agrada molt la xocolata, no? Pues clar, podem menjar molta xocolata, no? La tenim allà a la nevera, etc. Però clar, si ens mengem una tauleta seguida de xocolata ens afartarem, no ens agradarà. En canvi, si tenim molta gana i passem per una pastisseria i veiem tota una sèrie de pastissos, doncs ens agradarà molt. Això a les drogues també passa igual. És a dir, algú que estigui consumint, encara que ens sembli una droga molt bèstia, com pugui ser l'èxtasis, la gent tampoc no està sempre, tota la vida, no? Anys i anys, consumint èxtasis. És un moment que s'encansa. D'acord? Per tant, la teoria de l'escalada també l'hem d'eliminar. I després evitarem el que dèiem abans de les projeccions, de no projectar, doncs, evitant sobretot els estereotips que, si són negatius, doncs es converteixen en prejudicis, no deixar-nos endur per criteris catastrofistes i haurem de també tenir molt present el moment actual. És a dir, en la comunicació amb els joves, si tu estàs fent referència a el que tu, per exemple, havies viscut en el teu passat, no? Tots ho hem viscut, que els nostres pares, doncs, quan jo feia la mili, doncs és el moment que t'ho faci. Ah, sé la milonga que m'explicarà, no vull sentir-ho. No? O intentar fer de futuròlegs o d'evidents. Si vas allà et drogaràs segur, vigila, bueno, tema gènere, doncs, per exemple, vigila com vas vestida o coses així. És a dir, hi ha moltes qüestions que millor no anticipar-nos ni tornar massa enrere, és a dir, sinó que s'ensenyir-nos simplement al moment actual. Vale?
sigui, en veritat, quan ens comuniquem amb els joves hem de ser, però quan diguem que hem de tenir molta paciència, ho dic, hem de tenir aquest temple, no? Com no sé com es diu en català, temple, sí. Hem de ser molt zen, és a dir, com, bueno, estem tranquils, no sé què, i no posar-nos a anticipar coses, posar-nos nerviosos, etc, o tornar, o dedicar-nos a ser historiadors i explicar la història de com entró la grifa en Espanya i com antes no se consumia, bueno, el jove igual se la suga, no? És a dir, millor que ens aproximem als seus espais d'oci i a poc que sapiguem i puguem parlar amb ells, ens tindran també més en compte. La manera també d'evitar aquesta profecia autocomplerta és també, sobretot tenir present, i això al llarg de la xerrada ho anireu veient, que les drogues en si mateixes són l'excusa per poder parlar altres coses, com podria ser la sexualitat, com podria ser els mòbils. De fet, un dels trucs més importants per poder parlar amb droga, ara que dic això dels mòbils, és sobretot apagar el mòbil, no tenir-lo molt lluny, perquè ja sabeu que quan tenim els mòbils, o sigui, estem totalment dispersos i distrets. O sigui, el problema és que estem molt pertorbats, no ens en donem compte. No? I a la mesura que ens netegem, que ens buidem, el que dèiem abans, mindfulness, estem concentrats, doncs podem fer una bona atenció. Avui en dia cada cop costa més, vale, poder comunicar-nos amb ells, perquè estem pensant en mil coses a la vegada, si m'escriurà un WhatsApp aquell que no sé què, uns quantos, no? Etcètera. Per tant, les drogues, com qualsevol altre element de comunicació, serviran per parlar de coses molt més profundes, com pugui ser, doncs, com se sent, quines preocupacions té, quins interessos té, etc. No? Vale. Si tengo algun dubte o algo... Vale. Llavors, el que hem d'oferir, més enllà de la comunicació, és a dir, si eixamplem el paraigua és una educació integral, també hem de partir de que la preocupació és normal. Òbviament, no cal que, si exagerem, els nivells de preocupació, evidentment el jove també s'escaparà. Però tampoc hem de tenir por, és a dir, hem de trobar l'equilibri, no? El punt mig, el terme mig. Perquè si utilitzem la preocupació per mostrar el nostre interès cap a l'altra persona, en algun moment o altre, aquesta persona ho veurà d'una compte de, ostres, s'estan preocupant per mi. Tothom vol ser important pels altres, no? Fins aquí, això ho entenem, no? No? Ja ho sabeu, que per exemple, un fill respecte a un pare, quan nota que el seu pare passa olímpicament, és el pitjor dels casos. És millor, i això es diu sempre, tot i que sembla estrany, que a vegades quan un estil educatiu patern o matern és molt autoritari, és el pitjor dels casos. Doncs no. No, el pitjor cas és quan no hi ha tensió. No? Per tant, quan expressem la nostra preocupació i alhora li donem la mà perquè sigui l'altra persona la que es comuniqui, és a dir, la que s'expressi les seves opinions, això funcionarà. Clar, si és el que us deia, si ens passem en aquesta preocupació i ens obsessionem molt, doncs aleshores l'altra persona es farà un pas enrere. D'acord? Però és interessant, jo penso, i ho hem d'utilitzar. No? Per això el títol de la xerrada doncs, venia dient això, que com que em preocupo, però vull que en parlem i m'interessa que siguis tu qui decideix. Vale? El punt de decidir per als altres també és un punt clau. Vale? Però si oferim aquesta oportunitat de que es comuniquen amb nosaltres, que ens facin preguntes, que sàpiguen que estem disponibles, això costa molt, perquè clar, evidentment el que volem nosaltres és ja solucionar-ho tot ràpid. No? Que s'acabi, que no consumeixin, o que deixin de consumir, o que consumeixin menys, o que consumeixin el que nosaltres volem, però no funcionen així les coses. No? Ja ho sabeu, suposo, perquè crec que molts sou professionals, que la prevenció és més aviat lenta, no és immediata, sinó que és a mig i llarg termini. Aleshores, bé, la preocupació queda clar. Aquest punt, clar, això és una mala notícia, és a dir, clar, ens podem trobar, si som un professional que treballem, no sé, m'invento, un espai obert, punt jove. No? I ens trobem un nano que veiem que té moltes dificultats, per exemple té, no sé, té addicció a les pantalles o està molt a la seva bola. I veiem que té dificultats comunicatives, a més té comportament, no? S'emprenya amb facilitat, no? O trenca coses, el que sigui. Clar, si veiem que té desaferrament familiar, una desestructuració important, i que té vincles que estan trencats des de la infància, aquí tindrem un problema. Això és evident. Aquesta és una mala notícia. Però bueno,
Tot i així, això no vol dir que puguem reforçar aquests vincles, és a dir, des del nostre punt de vista haurem de buscar també aliances, si no són dels pares, dels familiars que hi siguin, i també, evidentment, autoplicar-nos la paciència. D'acord? És a dir, com, si voler treballar ràpid és que en aquest sentit no funcionarà mai i l'evolució trigarà un temps. No? I, evidentment, ja ho sabeu, també la coordinació amb els altres serveis. També. Avui parlem de comunicar-nos amb els joves, però tot això també serveix per comunicar-te amb els altres serveis. No? Si tu et comuniques bé, amb mindfulness, amb tranquil·litat, no? Tot funciona. Tot comença a rodar en un sentit positiu, no? Canviant aquest xip del negatiu al positiu. Sembla molt fàcil, però després quan revisem les nostres pràctiques no ho fem. Eh? Jo he estat, us ho dic sincerament, jo el que us explico aquí, he estat molts anys treballant i al principi, doncs, lògicament, com a tots ens passa, tens la tendència a ser molt explicatiu, no? Aprens els models i els transmets. Però t'adones compte que els estàs explicant en uns codis que no ho transmeten, ells no ho processen. No? Per tant, per això crec que és important revisar-ho constantment. No? I, bueno, bàsicament és això. Després, un altre element que també ens pot tranquil·litzar a l'hora de comunicar-nos és entendre, acceptar, que el contacte amb les drogues és gairebé inevitable. I l'exemple és l'alcohol. Quan més petits siguin, aquest pot ser un element de conversa interessant, no? Perquè sempre parlem d'alcohol i drogues, no? És el mateix, no? Són drogues, fàrmacs, i aquesta explicació teòrica ens pot anar bé per parlar del tema, doncs, en moments que potser doncs, estem més tranquils, o que sé, sentim una notícia per la tele, o el que sigui, anem amb el cotxe a l'escola i sentim, no sé, el Basté o... T'arribes? Ah, no? Sí. I et surt una notícia d'aquestes i doncs, la comentes, no? Però per nosaltres mateixos, per poder treballar amb tranquil·litat, ho hem d'acceptar, no? Perquè si ens penséssim que pot ser sempre evitable, bueno, sí, ara ho veurem després, però clar, hi ha un punt que quan ells surten de festa, què els hi passa? Què veuen? Pues gent de festa, no? I què fa la gent de festa? S'asseuen, no? Treuen una llibreta, comencen a... Va, bueno, no, aviam, els més pros de les festes, sempre ho dic, els més pros són els que surten i no prenen res. Hi ha gent que realment té una capacitat i energia que poden estar en una festa d'aquestes que estan ballant i les 10 del matí i al·lucinant, no? Perquè és molt bé. Però, bueno, hem de canviar encara molt els models també d'oci i també entendre què és l'oci. Vull dir, ara estem començant, portem poc temps amb això, però és possible que amb el temps puguem fer... muntar espais diferents, no? També. Hi ha uns canvis, ara veureu, un dels canvis és canviar l'oci nocturn per eixamplar-lo, no? Que l'oci nocturn no tingui per què ser només nocturn, no? Que també té uns riscos propis. Què passa si és diurn? Ara ho veureu, eh? Però abans d'això, molt ràpid, algunes frases típiques, que segurament ja heu sentit, les normes són per saltar-les, no? Això, de qui creieu que s'ho han copiat? No? Típica situació de... Ai, t'has passat el semàfor. Bé, les normes estan per... No? I està la canalla al darrere i... Clar. Ma mare diu que es comença fumant porros, no? El que dèiem abans, i acabes consumint-ne d'altres, no s'entera de res del que passa. Això és molt típic. No? Llavors ja perds el crèdit i llavors aquests passos que fas enrere et costarà molta feina per recuperar-los. Per tant, millor a vegades anar a poc, no? Com un cargolet. No? La prevenció és com els cargols. Anem així, però és molt... Si ho fas així, pam, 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 a rajatabla, sembla que no, però funciona. És que sembla un bitxo raro si no bec ni fumo. Clar, això els hi fa molta por. Ja ho sabeu, que l'adolescència o joventut és l'etapa de transició, és molt important. Hi ha molts processos interns que estan madurant, no? I començaran a experimentar coses brutals, no? Per posar-li algun qualificatiu. No? Llavors, a ells els preocupa molt el seu grup de pertinença, no volen sentir-se fora, d'acord? Per això hem de criticar allò que és normal, amb això, amb drogues, amb tot, amb gènere, sexualitat, què sé jo, qualsevol cosa que... La normalitat és un concepte que et porta a un jardí, no? O sigui, directament a un jardí, després per sortir-ne és complicat. Després, sempre m'havien dit que era dolent i amb el primer porro em vaig passar hora rient amb els col·legues. Aquesta és una típica frase, en veritat és certa, no? El cànnabis, no sé si ho sabeu, però en els primers consums
que també es fan generalment en grup, després la gent quan ja porta molt temps és quan passa a fer un consum individual, que això podria ser un indicador de consum de risc, però en tot cas al principi els primers consums produeixen aquest efecte de es diu risa tonta en català i hilaridad en castellano. No sé si hilaridad té una traducció... Va, és igual. En tot cas, aquest efecte després els mateixos usuaris de cànnabis se n'obliden, a vegades se'n recorden, eh? Però a vegades se n'obliden que l'havien tingut, doncs clar, quan tu els hi vas i els dius, escolta, tu quan fumes? No, cada dia, i què et fumes? 3 o 4 porros? No, més, bueno, 7 o 8. Bé, és que t'esperes. Clar, no te perden els efectes positius. Això no només passa amb el cànnabis, passa amb altres substàncies, no? Per exemple, l'èxtasis, hi ha altres que no passen. Per exemple, la cocaïna, malauradament, per això és un dels motius que té l'addicció, perquè la gent pren un dia i el dia següent recuperen i poden tornar a prendre, no? La pròpia substància fa que no tingui, diguéssim, ressaca, o sigui que n'hi ha una mica, però és portable, i l'alcohol passa el mateix. No? També té ressaca, però la gent, no? pot anar prenent, i la prova és quan tu vas a un festival de música de 5 dies, o Sant Fermines, que l'any passat vaig tenir la mala sort d'anar per primera vegada, i espero no tornar-hi mai més, perquè clar, allò és campixa, no? És a dir, tu vas allà, que cada dia la gent trujant-se, i dius, però aviam, que no teniu tolerància, no? Tot això, bueno, allà és un camp de, si vols anar, no us ho recomano molt, però si algun lloc, no sé si heu anat. Però... I aquest altre, això és un altre mite molt típic, però és un discurs també molt present en els joves, que és fumo per plaer, però em mola fumar-ho totes hores, que aquí és quan comencen a tenir les confusions de les típiques del joc control. El fumo per plaer, clar, nosaltres ja es podem saber, bueno, però és que tot el fum és dolent. Que això a vegades també costa, eh? Hi ha gent que no, es pensa que no. Qualsevol fum és dolent. Si tu agafes el fum del tabac, el fum de la marihuana, el fum d'un tub d'escapament d'un cotxe, tot aquest són fums, no? Qualsevol fum inhalat, no? És tòxic, no? Si hi ha un incendi, doncs per això, en 5 minuts, si no te'n vas, per potes, et mors directament, no? Per tant, per molt que sapiguem això, aquí l'important no és començar a fotre el discurs de no, tal, el fum, no sé què, que si ho pregunten pot ser interessant, no? O explicar, o si sabem, per exemple, que el fum de la marihuana és més tòxic que el del tabac, que això a molts fumadors diuen, com? No, la marihuana és més natural. Doncs no. Però qui t'ho ha dit? Ah, no, jo tinc un col·lega que té plantes allà a casa, és cultivador. Ah, sí? I ha fet algun estudi? No, vaja, però si tu mires l'estudi, et diu que el fum de marihuana és més tòxic. Però en tot cas, aquí l'important és, com que ens estem dirigint amb ells, que són joves, clar, i ara ho veureu perquè farem algunes diapos de reflexió sobre per què consumeixen. La clau és dir, home, no hem de menys tenir el plaer, perquè si ho fem, llavors estem tornant una altra cop al discurs únic de les drogues no, les drogues són males. Però clar, si fossin tan dolentes, llavors per què la gent les pren? I quan dic drogues, dic alcohol també i tot, eh? És a dir, algun motiu estrany, no? Si no, hi hauria d'haver-hi perquè la gent ho fes, no? Vale? Per tant, menystenir el plaer com a estratègia comunicativa no és recomanable. Òbviament, tu no estàs banalitzant el consum de drogues, perquè tu oferiràs un discurs, un model molt objectiu d'informació. Vale? Però tenim la tendència de minimitzar-lo. D'acord? Bé, les característiques d'adolescència i joventut, jo crec que ja us les sabeu bastant, i passo molt ràpid. Sabeu que és una revolució interior, per tant, recomanen també, doncs, parlar amb en Jordi Bernabéu, que dona classes aquí, també és un expert en drogues i ell ho fa molt, també el tema de l'acompanyament, és a dir, hem de saber que tenen una energia brutal, no? I tots hem passat per l'adolescència, per tant ho sabem, per tant és normal que a vegades tinguin punts que es descontrolen, ho hem d'acceptar també, però llavors el que hem de fer és evitar sobretot nosaltres no posar-nos al nivell de com que tu estàs doncs jo em poso no? Si nosaltres tenim més experiència, llavors el que farem és ara està que està saliendo todo. Pues em busco un altre moment que sigui més oportú, llavors ja en parlarem. No? Sempre recordant aquest punt d'estar disponibles perquè ells es puguin comunicar, es puguin demanar ajuda. Bé, les característiques, modelar la identitat, la presència del conflicte, inestabilitat emocional, no? Impulsivitat, de viure el present, no? Per això, per molt que ens hi parlem del passat o del futur o del que pugui passar, ens és igual,
importància otorgada a la diversió, a ells el que els importa és passar-s'ho bé. D'acord? Llavors, la percepció del risc respecte a una conseqüència negativa futura la podem comunicar, però ens haurem d'esperar i sobretot preguntar-los quina és la seva opinió i primer veure què saben, no? I què els preocupa i en funció d'això anar ajustant. Però no d'entrada els hi podem anar amb un discurs de i mira tot això que et passarà, no sé què, no sé quantos, no? Que per això ja tenim els metges. D'acord. Després, també, atracció per allò prohibit o l'experimentació. Clar, la prohibició, clar, parlem moltes vegades de drogues il·legals que estan prohibides, no? Sabeu que ara, per exemple, amb el tema del cànnabis, ara es parla molt del tema de la regulació, no, no, el Congreso de los Diputados, que van presentar diverses proposicions de no de llei, no? Em sembla que eren Ciutadans i Esquerra, van presentar-ne, bueno. És un tema que, si no d'allò, quasi millor no entrar, no? Perquè tampoc... Podem també entrar en qüestions que ens sentim més còmodes. Per exemple, si per exemple aquí veiem que ens ficarem en un jardí i que al final potser podem aconseguir un efecte contrari al que volíem, podem parlar de més enllà de, doncs de si estaria bé o no que hi hagués aquesta regulació i quin efecte o quina utopia ens trobaríem en funció del que passés a nivell de polítiques de drogues, doncs per tornar als efectes de les drogues i les classificacions. Si té sentit parlar de drogues bones i dolentes, si té sentit parlar de drogues legals i il·legals. No? Quina diferència entre el cànnabis i l'alcohol? Efectes pràctics socials, bàsicament és que els joves avui en dia interactuen amb mitjançant el cànnabis, l'alcohol també, molt, però més de nit, però en el dia a dia potser fan servir més el cànnabis, en canvi, bueno, jo parlo per el que m'explicaven uns pares, doncs allà en aquella època, dia a dia, interactuant amb l'alcohol i el cànnabis. Aquí també tampoc hem d'entrar molt en màximes totalitàries perquè també ens podem, la podem pifiar. Ara avui en dia també es parla molt que els joves, sobretot el que pren, és que és evident, és alcohol i tabac. No? Per tant, depèn d'on tu em vagis a mirar. Clar, si tu vas a mirar... què sé, bueno, aquí a Osona, per exemple, el cànnabis es fuma bastant. No? Però també es pren molt alcohol. És a dir, si miréssim, si realment tinguéssim estadístiques reals, veuríem que es prendria més alcohol i més tabac. I el cànnabis. Però bueno, el tema de prohibició i tal, regulació, sobretot si som molt joves, no. El que sí que haurem de tenir molt present és que l'adolescència i la joventut és una fase d'experimentació i la importància d'això dels amics. El tema dels amics, suposo que ho heu sentit alguna vegada, no? Que nosaltres com a adults perdem, o sigui, el nivell que teníem doncs, quan, per exemple, l'edat no queda més eixamplada, diguéssim, aquest col·legue o que podem tenir amb alguna persona jove ja el perdem, sobretot quan tenim la visió de pares i mares. No? Igualment, si som un educador o educadora o un professor, tampoc podrem utilitzar el nostre paper de col·legue amb una persona jove, o sigui, hem de buscar una posició diferent. Sempre des d'aquest punt de vista de ser referents, positius, amb informació objectiva, que estigui contrastada i sobretot la disponibilitat a ajudar-lo quan tingui algun problema. Vull dir perquè és que si no també a vegades es generen situacions una mica estranyes, no? I ells ho poden veure com què fa, es comporta de manera estranya últimament. No? Això es nota. Bé. Llavors, oci nocturn, el que us deia abans. Clar, partim d'una base de que ells el que busquen són els espais propis. Quan veiem espais propis, per exemple, un exemple paradigmàtic és l'ocupació dels espais públics, dels parcs, per exemple, per fumar porro. No? Aquest espai, sembla que no, però el tenen com molt apropiat els joves per fumar porro, alguns fan un botellot, però no gaire, per aquí, i després la gent gran. No? Hi ha tota una sèrie de franges, diguéssim, d'edats que desapareixen a aquest punt. Sobretot gent jove i fins i tot potser li podríem dir en aquest cas, en aquest exemple, adolescents. No? Gent més gran doncs, buscarà altres espais com els locals d'oci, no? Locals que lloguen entre les colles, per exemple, etc. Com ja he dit abans, és molt important el factor de la busca de la diversió, de plaer, no? El lema aquest del Carpe Diem, que encara cal amor.
però també serà molt important la socialització, és a dir, per exemple, aquesta imatge d'aquí, no sé si la veieu, això és una festa, em sembla, si no m'equivoco, de Tailàndia. No, avui en dia festes d'aquestes n'hi ha tot arreu, eh? O sigui, no ens pensem que és una cosa que passa a Eivissa, eh? O sigui, és a dir, perquè, bueno, jo a part de, això no ho has dit, però a part d'això també soc DJ, llavors, clar, tinc unes revistes d'aquestes electròniques i flipes perquè, clar, durant tot l'any, a més està superestudiat, perquè com que el clima va variant, doncs totes les productores que munten grans events com aquests es van movent per tot arreu. Per exemple, a principis de gener fan un festival a Mèxic, a Playa del Carmen, que es diu EPM o alguna cosa així, es munta un lío allà, llavors, clar, es va movent, no? Aquí tenim el sonar, doncs es va movent durant tot l'any i després hi ha una època que se'n van tots cap a Tailàndia, no sé què, després a Argentina, el que sigui, no? Però bueno, fet aquest punt que no t'ho molt bé, però aquest tipus de festes, clar, al final les drogues són el... Hi ha gent que va allà només per drogar-se? Perquè és un missatge que a vegades també... Tu fas que sí, com dient. Sí? Sí? Però clar, si només vols drogar-te, no és més fàcil, jo què sé, quedar-te al local dels col·legues i pillar entre tots i quedar-te allà... Sortiria més barat d'entrada. Clar, sí, no estic d'acord amb tu, sobretot per aquella gent que potser s'està iniciant en el sentit de que no tenen fons de proveïment més accessibles. Però clar, si tu t'has de desplaçar, has de comprar una entrada que avui en dia val uns calés. No sé si algú... Esteu d'acord o...? Home, jo crec que poder aquests espais de les festes, on també hi ha una naturalitat, genera més identitat col·lectiva. Estava jo pensant, per exemple, no sé com es diu, aquest que hi ha a Bèlgica, no sé si saps també o al Mas, no recordo com es diu. Què? Bueno, aquest és un que es fa a Bèlgica, no sé si saps. Aquest és un d'ells, no sé... He portat una foto que es vegi de fons, però també us convido a que ho mireu. Aquest es diu Tomorrow Land. Tomorrow Land, sí, exacte, això és a Bèlgica, no? Sí. No, es fa a l'estiu. L'estiu, que és un altre festival que també ha fet marca i llavors ara comença... Bueno. És electrònica, però és més comercial. Sí. Sí, clar, hi ha festivals, aquí per exemple aquesta foto no és molt l'exemple, no es veu molt bé, però sí que és un escenari que es veu enorme. A més allà la gent, bueno, són, hi ha un moment de focs artificials, confeti, etc. O sigui, unes instal·lacions brutals, no? Quasi que es desmunta aquest festival, aquest any ha sobreviscut perquè estaven, s'havien gastat tants diners muntant-lo que quasi, bueno. Però, bueno, aquí hi ha alguns que són escenaris molt grans que tu pots dir, ostres, què fa la gent? O a festivals que, per exemple, inclús s'han deixat de fer com Monegros, que allà dius, què fa la gent allà de dia amb el sol? De fet, Monegros, jo quan hi treballava, amb Energy, abans, 2 o 3 anys abans que es comencés a desmantellar, i ja estava allà i veia el pati i deia, allà sí que potser estaria d'acord amb tu que allà la gent anava a drogar-se. Perquè arriba un punt, també aquell festival, perquè era particular, que anava a lo mejor de cada casa i amb els anys, una cosa que havia passat és que els grups, tu veies com s'havien transmutat, i de grups més o menys mixtes, on veies gent amb cares més o menys que s'ho passaven bé, com podria ser aquí, aquí és molt més net, eh? Molt més polite, eh? Que el que podries veure a Monegros, però dintre del cap era, bé, algo acceptable, no? Tipus sones, si tu vols. Amb els anys va haver-hi una transformació espectacular i van desaparèixer les noies fins que ja resultava un 10% de la població monegrina que hi havia i no, tothom allà unes cares de mala hòstia, un munt de baralles, ja veies que allò no funcionava i llavors el van treure. Però clar, tu dius, per què surten, no? Bueno, aquest festival d'entrada és de dia. Clar, tu quan vas a un festival no necessàriament sempre són espais allà amb molta gent. De fet, aquí, bueno, és una foto però tampoc es veu que estiguin allà així. No sé si heu anat vosaltres a concert, però a vegades també vas de concert. Un concert normalment la gent no es droga, no? Bueno, si concert amb l'alcohol, doncs fan unes birres, uns petes, com molt, però normalment la gent no va de cocaïna.
alguns sí, que són consumidors habituals o problemàtics, probablement sí. Però una mica, tornant a la diapositiva anterior, el tema de la socialització i de crear identitat, jo estic d'acord amb el que dius tu. Clar, tu quan veus, és que feu l'experiment, busqueu Tomorrow Blanc o qualsevol altre, clar, tu veus allò, llums, colors, confeti, i dius, ostres, que divertit, no? No sé, jo crec que la majoria de gent, molta gent, dirà, no sé, fixeu-vos aquesta, no, per exemple, que s'ho està passant malament? Visualment, resulta engrescador. Jo inclús posaria en dubte si pot ser que hagin pres drogues, potser aquest d'aquí sí, perquè està més flipat, i aquest d'aquí també, perquè també està com així, però aquesta potser és el, jo què sé, no? Aquests dos... Tampoc necessàriament van disfressats, no sé què. Per tant... És engrescador i sembla que, ostres, que la situació més guai, no? Però sí. Tampoc, jo penso que tampoc et relaciona aquest espai. No, no. Però si el que s'està portant com a són festes, festivals en zona pura. Sí, festivals en zones... Sí. Sí, sí. I no tan lluny, això és una barrera. El barrera d'anar a estiu passant i no veu, no? Sí. Va ser, una baixada o així, una setmana. Una setmana. 7 dies, 150 euros de més entrada i allà, bueno... Però, i quin tipus de música era o del gènere? Bàsicament, de... És electrònica, no? Sí, no. Vale. Vull dir, perquè de festivals n'hi ha molts tipus, després n'hi ha molts que tenen més, jo què sé, hi ha que són de música així, de música, teatre, dansa... Clar, avui el que estem parlant és quan, clar, normalment aquesta gent que, bueno, només aquí, per exemple, ja es veu, aquesta gent ja és jove, però, bueno, ja són més grandets, no? Se suposa que ja quan et trobes en el plantejament de què ho han de fer, però, bueno, i tu també, com a treballador, en un recurs, o com a o pedagog, pots trobar amb la tessitura d'haver de parlar d'aquestes converses, no? Compte amb això, perquè ara recordo una anècdota, una professional, no us diré el nom, perquè evidentment la posaré en compromís, però a Menergy ens va arribar una consulta d'una professional que té un càrrec, que déu-n'hi-do, de Barcelona, també treballa en el món de les drogues, i a Menergy ens va venir com dient, com anècdota, però perquè veieu el nivell, eh? Escolteu, el meu fill m'ha dit que es baixa de Monegros, però això de Monegros tampoc... que tots mirant-nos, clar, no li vam dir res, però en plan, tu no saps on t'està picant el teu fill. No, la pobra no en sabia, o sigui, no tenia ni idea. Per tant, sí que a vegades va bé saber com s'està movent el territori i quines noves propostes hi ha per, bueno, per saber, no? És com aquí, doncs, jo què sé, aquí n'hi ha aquest de Sant Vicenç, els que munten aquests de We Project, com es diu, el no sé què pool. Però, bueno, saber què es munta... Sí, conèixer els models d'os, sí, va bé, no? Igual, doncs, aquí sabem el que hi ha, el Pasternak. Jo crec que no es pot per acabem. Sí, espera, primer ella i després... Yo no consumía, pero me gustaba.
Sí. Clar. Sí. Clar. Per exemple, aquí a Osona, jo quan vaig venir, jo vaig dir, bueno, m'interessava molt per aquesta oci nocturn. I ara he posat un exemple del swimming pool aquest, o després hi haurà les festes rares que es fan. Clar, tu mires el zoo, hi ha diferents models. Després hi ha, no, tu deies macrofestivals, no tothom va allà. També hi ha gent que opta per bars petits, no? De fet, pregunteu si coneixeu algú que treballi en un cas o... Centre d'atenció i seguiment us dirà que el problema de la cocaïna ve dels locals petits, no d'aquests espais. Clar, si tu mires una festa tipus... Tot això es va canviant, evolucionant, però si tu mires, per exemple, festes majors, quins són els missatges que reben els joves? Clar, a mi quan m'enviaven a Torelló, per exemple, per treballar els carnavals, és que al·lucinava. O sigui, deia, munta l'estant, fes tot el possible, et deixes la... allò, i a les 3 i mitja del matí posen la cançó alcohol, alcohol, i clar, jo quan venia el regidor li deia, és que cony... O sigui, canviar els DJs, tios, a part que són malíssims, o sigui, fot algú de cent perquè pugi la qualitat musical, clar, però és que és de sentit comú, però no fiquis aquests missatges, no? Quan, no? Llavors, tot aquest... Això ja s'està treballant, eh? El tema de festes majors, el tema de favorir barres amb còctels sense alcohol, que per cert n'hi ha de molt bons, però, no? I al final sempre abans focalitzem també en música electrònica, i al final tampoc, no sé, aneu-vos un dia al sonar, sí que veureu gent drogant-se, però també veurem molta gent que, gent jove, molts estrangers, etc, molt esnobisme, el que tu vulguis, però al final és oci, diversió, aquest binomi, no? Però sobretot on volia posar l'accent és a la socialització, crear identitat. I això ho veus amb els contactes que hi ha, és a dir, quina gràcia tindria, per exemple, jo em puc muntar a casa meva, no? Un set de música, no sé què, em poso imatges tipus aquestes, i em munto jo a la party, no? I em fumo un pet i em prenc una pastilla o el que sigui, i què? No és lo mismo. O sigui, les drogues vehiculen d'alguna manera aquestes comunicacions entre els joves i fan que la pràctica d'oci al final pugui durar més o s'amplifiqui, perquè això ja ho sabeu, les drogues són d'alguna manera un amplificador de les emocions. No sé si l'havíeu sentit mai aquesta frase. No, l'alcohol és molt fàcil de veure, no? Quan tu estàs trist, és un desinhibidor? Sí, sí, bueno, la cosa és un desinhibidor, sí. Desinhibeix, sobretot perquè si tu estàs trist, per exemple, el que faràs multiplicarà la teva emoció negativa, no? Llavors, en aquest sentit, acabaràs, doncs, que sí, encara molt més ratllat. O si tu estàs eufòric perquè aquell dia t'han ofert una nova feina i ho has petat, què passarà? Vinga, va, buida! Thank you.
Bueno, és... Sí, però clar, quan no tolerem... Sí. Aquesta filosofia és contracorrent, perquè la gent, no sé, va contra el sistema. Sí, la societat sembla que insta a, o sigui, no sé, los nocturnos, los macrofistes, té un problema molt mal i hauria de tema. Clar, però aquí hi ha diverses coses. Una que has dit tu, que també has comentat tu, que és com acompanyem els consumidors. Per exemple, tu has dit una cosa que és molt interessant, que és que jo estava amb gent que consumia, però jo no em prenia. I aquí és on hem de... Però clar, no potser des de l'escola, com tu comentaves. O sigui, clar, des de l'escola podem educar sobre drogues, però ja ho estem fent, estem convidant experts que vinguin i facin xerrades. Un altre tema és com treballem la baixa tolerància a la frustració. Però clar, aquí hem de canviar també el model educatiu. S'està fent? Sí, el model. L'hiperpaternitat. Sí, totalment. Els factors de protecció... El que passa és que nosaltres, per exemple, que anem a molts centres educatius, clar, trobes tanta variabilitat de models, o sigui, recordo no fa gaire, o sigui, ens va passar que anàvem amb uns joves a Vall d'Hebron, al costat d'un Visió, i clar, era impossible mantenir dos educadors fent tallers, que jo aquí a Osona no vaig fer mai, o sigui, un lujo. Un educador i una educadora. Tallers de gènere, i era impossible que els nanos estiguessin atents. I l'educador em va venir i em va dir, ostres, em sap greu que hagis vingut a veure el taller justament avui, perquè estan hiperexcitats, i sabeu per què era? Perquè a l'escola mai els demanaven l'opinió. És a dir, estan fent una dinàmica superxula, llavors s'estan podent expressar els joves, vale? Però els estan tan excitats perquè no s'havien trobat mai en aquella situació que no deixaven, se'ls posaven a xerrar, i llavors, clar, no podien avançar en els continguts, i era per això, perquè no estaven acostumats a que els tractessin així. Clar, llavors el que dieu està molt bé, però que llavors hi haurà qui diu, oh, que, clar, hem de fer atencions, no? Tutories amb grups més petits, perquè puguem treballar tot això bé, no? Perquè si fem només tallers d'habilitats socials o comunicatives o no, d'autoestima, no funciona, etc. O sigui, és tot un complex que hem d'anar canviant, això és evident. Sí, sí. Però a vegades tens la sensació que vas contracorrent, perquè mira,
Sí. Ja. Sí, ja. Clar. La competitivitat i l'èxit. O sigui, hi ha joves que venen pensant que, bueno, que faran com el creador de Facebook, inventaran alguna cosa per ser famosos, sí. I clar, serà d'avui per demà. Clar. I el seu èxit ha de ser d'avui per demà. Això de la perseverança, de per, perquè vas treballant dia a dia per aconseguir un objectiu i tal, això a vegades sempre que estàs parlant, sí. Clar, per això jo sóc molt més pro de defensar l'oci, no nocturn, sinó el diurn, que està canviant. Simplement era per això, eh? O sigui, us volia assenyalar alguns conceptes claus, com el tema de deixar de respectar els espais propis, és que aquí tampoc ho podem canviar molt. No està tan malament que estic que hi hagi tants festivals i tan diferents. Al final, quan tu veus un lloc molt maco, doncs potser pots tenir perills, no? Ja va passar amb una Love Parade a Alemanya, però al final avui en dia s'està veient que els festivals, jo què sé, són uns espais més diàfans, amb molts llocs, no? Potser el de Berguedà aquest responia una mica més d'aquest estil. Val. Sí, vull dir que les coses canvien. Això d'aquí, fixeu-vos l'experiment molt ràpid. Val, no sé si ho podeu llegir en plan consumisme, compatibilitat, el que dèiem abans de Carpe Diem, immediatesa, que és el contrari de la prevenció, etc. Tot això, valors de la societat actual. I si ara li donem la volta i mirem quins són els efectes del... o per què la gent pren drogues, però mirem quins són els efectes positius, mirem què trobem. Canvi d'estat d'ànim, de forma immediata, alegria, eufòria, tranquil·litat, relax, desconnexió, creativitat, no? Al·lucinacions auditives, visuals, tàctils, desaparició del dolor immediat i sense esforç, no? Em prenc la pastilleta i se me'n va el dolor, immediatament, no? I això no ho aprenen ells sols perquè hagin llegit un llibre i els ensenyen a l'escola, o sigui, ho aprenen de la cultura que viuen, no? De la societat on viuen. Et donaran energia i concentració, desaparició de la gana, cansanci, son. També és una manera de transgredir les normes, no? Fixem-nos els anuncis avui en dia, no? Que no? Sempre surt la gent fent la ganyota, com dient... No? Dolce Gabbana, xulín. Dius, què? Diversió i plaer, relacions socials i tot això. Per tant, si ens fixem, és normal que amb la societat actual amb la que vivim, la gent prengui drogues. Si és que quadra perfectament, no? Vale, llavors... Avanço molt ràpid perquè hem de fer la dinàmica, que si no ens anirem. També una manera de despreocupar-nos o rebaixar tensions, si estem molt preocupats per possibles consums de drogues dels joves que ens envolten, és fer aquesta reflexió, no? És a dir, consumeixen sobretot què? Xarxes socials, ja ho hem vist, i això m'han de treballar molt, que si roba de marca, que si estereotips, però drogues, se'n parla molt, això sí, però potser també hem de redimensionar la nostra percepció i dir, home, doncs potser tampoc en consumeixen tant com ens pensem. Que sí que sembla que igual, si tu sents que parlen molt d'una cosa, dius, vol dir que ho fan. L'exemple paradigmàtic és el sexe, no? Tu te'n vas a un institut i tots parlen molt de sexe, però d'allà aquí tots sabem que les pràctiques són molt menys, no? Llavors, la visió de les drogues com a problema, en veritat la tenim nosaltres. Això ho hem d'assumir perquè sobretot de cara a ells, quan parlem, doncs, que el problema quin som, o sigui, quin és per ells? Som nosaltres, som els que ens estem intentant controlar, els que ens estem intentant limitar. Per tant, hem de ser socis en aquesta trifulca, vale? En aquest viatge, per poder anar canviant aquests discursos. I fins i tot, doncs, algo com dèiem ara, no? De per què la gent quan surt de festa, no? Té que prendre altres drogues. Jo que inclús començaria amb l'alcohol. Vale? És a dir, per què la gent quan surt de festa té que prendre alcohol? Per què? Doncs perquè si podem treballar entre les edats de 12 i 17-18 anys, si tu vols, vale? Et centres en això. I després, si ells ho han après, imagina't que després d'un dia et fan un consum d'alguna droga sintètica, ho veuen i diuen, bueno, ja, però és que això, mira quina ressaca dona. Passo, perquè a més, com que puc sortir de dia, puc anar a dormir i puc estar 8 hores ballant durant el dia, menjo, dino, no altero les meves constants vitals, surto de festa, m'ho passo de puta mare i no tinc ressaca. Aquesta valoració hi arribarà en ells, però si tu has treballat també prèviament, segurament a través de l'alcohol. Però clar, si problematitzem massa, malament. Sí, però tu això ho faràs mitjançant, i això ho farem després amb com comunicar-nos, mitjançant la pregunta. Què és això? El problema és que nosaltres tenim moltes coses, és com quan un amic ens ve
i ens vol, em diu, ostres, tinc un problema emocional, què m'ha passat? I tu el vols ajudar molt, però clar, tampoc no li pots explicar tot no, el que estàs pensant en aquell moment, doncs què faràs? Li preguntaràs, hosti, com és que t'ha passat, no sé què, i en mesura que vagis veient el que ell necessita o ella necessita saber, li aniràs traient alguna informació. Doncs amb aquí passa el mateix. Evidentment, tu treballes perquè siguin conscients, però els demanes l'opinió i en base a això tu vas fent preguntes i ho vas treballant. I ara t'has plantejat això, tal, no sé què. Però no, clar, si tu li espetes de mones de primeres... No és recomanable, tu el que has de transmetre és el missatge de prudència, llavors com a pare o mare li diràs, home, entenc que, o comprendre que puguis veure en aquesta situació, però preferiria que no ho fessis, però en tot cas, com que tu imaginem quina edat, no que sé, tenia, doncs 15, doncs en 15 anys, això sí que ho sabem, és una informació que tenim, però ja que no, l'alcohol els afecta més que a nosaltres, llavors ens podem, per exemple, aprofitar la benentesa per posar-nos de models, és a dir, jo, per exemple, quan si et fixes, quan bec, ho faig en moderació. Aquí ja tenim una altra clau. Si no ho fem, si no hem revisat prèviament el consum de substàncies legals, nosaltres fem, ja malament, rai. Ho dic també perquè jo, amb la gent que coneixia a Torelló, inclús amb qui treballava, clar, quan anava durant el dia, me'ls trobava un tastant, no agafen el mòbil, i clar, arribava al centre, em trobava un pitote, i al igual estaven allà, a la carrossa, saps què vull dir? Llavors era com, bueno, clar, és que si anem així, llavors, bueno, jo no ho veig bé, això és com els pares que fumen. Ara hi ha materials nous en prevenció que estan dirigits a pares, consumidors, per exemple, de cànnabis, un exemple, un perfil molt clar, amb fills que també fumen. Jo havia treballat amb casos de nanos que tenien pares que fumaven. Per sort, els casos amb qui jo em trobava, no sé si són, espero que la majoria siguin així, hi havia una bona relació, és a dir, els pares feien servir l'experiència com perquè el fill no anés més enllà. Però no és recomanable, o sigui, és que... Jo no sé, jo no sé, però... No, a mi m'ha agafat també una mica, per això. No, jo veig les parts que són preparades, però jo més en el sentit de la por, perquè si tenen por, que els hi passi a... No, perquè... Perquè no són alterades, no perquè no m'he parat el cor, i jo què? Sí, però... Clar. Abans que aprenguis altres coses, però, més que t'aportis la beguda de casa. Però tu quan, aquesta por, quan tu, el nano o la nana, estigui de festa, tu estaràs allà? No. Per tant, si tu li prepares la botella, qui et garantitza que durant la festa no es trobaran un altre grup que diran, ah, jo porto la beguda de casa. Ja, ja. En sèrio? Te l'han preparat els pares? No, però... Podria haver-hi les dues coses, perquè també és... Clar, tu la beguda de casa, o que no sé què tal, i podria haver-hi intercanvi. Però aquí hi ha diversos temes, clar. Saps? Quan la criatura ja surt de casa, tu no ho controles. L'únic que pots és tenir la tranquil·litat que la criatura tingui criteri.
Clar. Tu el que vols és afavorir que ella decideixi de la manera autònoma però amb més criteri possible. Llavors tu des de la teva prudència, però també preocupació, perquè en algun moment pari l'orella, que això no és sempre fàcil, vale? Et pugui escoltar. Llavors tu pots posar des del model de la moderació perquè ella entengui que això sí que és una cosa, el que deia abans, que hauria d'intentar entendre que amb 15 anys no pot beure una ampolla o mitja ampolla de vodka. Clar, les notícies no ajuden perquè constantment, i com us deia al principi, amb la campanya aquesta, amb l'alcohol i menors, ara està tothom així. Però clar, aquí hem de canviar mil coses, des del model que oferim de festa major, des del model que oferim als adults, des de com treballem amb els locals de... que venen begudes alcohòliques. Hi ha mil coses. Clar, algú de diners els hauran de menjar i potser hauran de beure. També jo des d'un sent pare o mare podria pensar, pues et faig jo el cubata perquè així com a mínim et compro un licor de qualitat i un refresc de qualitat i m'asseguro que no sé què. Però els joves els és igual. Però si jo m'he barallat amb tallers, els deia, però gasteu-vos 50 cèntims més i compreu-vos algun. Ai, tinc una al·lèrgica. I que se m'emprenyaven. I jo els deia, però tio, però... Dies, jo què sé, 50 cèntims més. Que no, comprem, és igual. Que els oferia la possibilitat, jo els hi parlava de com veuen, els hi comparava com veien els adults amb els joves. I deia, si us fixeu, els adults no diuen, vaig a pillar la gran taja perquè no sé què, no sé què. Aquí no es fa, en altres països, a Polònia, es veu que la gent sí, beuen fins que es cauen, i després es vomiten i es tornen a beure i tornen a caure. Però aquí, generalment, la gent beu per què? Per agafar el puntillo. Llavors, a l'explicar-los això, també perquè entenguin el concepte de qualitat com una mesura de reducció de riscos, però tampoc funciona molt. És que per això, a vegades, tu pots tenir la teva superhistòria, els expliques, però no... Jo tampoc soc molt partidari de... Hi ha gent que va, o, diu, va, com aquests rituals de... Va, beu una mica i bevem junts, que així t'ensenyo. Penseu que ha fet molt mal, un dels casos que portava avui anava sobre això, però l'he tret perquè era molt de pares i mares, tot i que moltes parts d'això d'avui és informacions que venen a famílies. Però un dels casos típics és el de les bodes. Això ha fet tant de mal. Tant de mal, no? Vinga, va, beu. Tens un xaval de... No, va, no fuma, vinga, va. I tu veus que el que li esteu oferint porta un pet que no és capaç de decidir. Llavors, i això està totalment tolerat. O sigui, ara ja has començat a malbeure, però o sigui, aquest acompanyament, i això ho hem parlat amb molts preventors companys, dèiem, hi ha coses que millor... Sí, no, expliqueu, clar. Sí. Si interessa més l'alcohol, per exemple. Ah, sí. No, és que és interessant el debat. Bueno, això ho passem. Aquí simplement us ho havia passat, si no després ja ho passaré a la Tatiana, us ho mireu. Els tipus de consum, nosaltres on ens hem d'ubicar és en aquests, sobretot en aquests, en els experimentals i els esporàdics o ocasionals. D'acord? Si quan també ens comuniquem estem pensant que estem davant d'un possible consum habitual o dependència, ja no diguem, d'acord? Aquí també estem trencant barreres comunicatives amb els joves. Vale? El que estem fent avui, bueno, aquest quadre és molt xulo, això és del Pla de Drogues Basc. El que estem farint avui és això, és a dir, abogant per dir, bueno, com que assumim que les drogues o l'alcohol hi són de moment, no? Després ja canviarem les festes i tot això perquè tenim feina a fer, però de moment intentem fer un consum responsable. Si volem abstinència, també ens estancarem o ens estimbarem contra una paret. Acceptar que realment consumeixin en moderació.
però qüestionant el propi consum dels altres adults, el que hem vist abans de dir, no donem per fet que anar a qualsevol festa, sigui electrònica, sigui concert, sigui el que sigui, s'ha de consumir. De fet, el que ens agrada que és xerrar, hola, què tal, abraçar-nos, oi, com te quiero, quanto tiempo sin verte, no sé què, això és el que ens triomfa, no? Perquè si no, la gent estaria tothom, alguns ho fan, però els que ho fan són els que estan ja aquí, a baix de tot, que es passegen sols i van puestos, però la gent normalment no ho fa així. Llavors, per exemple, una imatge de la guia que a mi m'agrada molt és aquesta, no sé si veu la lletra, però jo la llegeixo aquí, bueno, suposo que és una mare, però podria ser un professional, diu, típica, no?, una situació en què el jove li diu a la persona adulta, diu, bueno, i què faig, no?, tal. Doncs diu, bueno, et puc dir el que jo faria, però ets tu qui has de decidir. Això és clau. Clar, aquesta mare li podria fer obrir el minibar, començar a treure les ampolles, doncs vinga, ja te preparo jo, però és això. Clar, aquí afegiríem aquest tercer model que s'ha portat, no?, és a dir, jo us proposava aquest binomi, però ara tenim aquest nou element, que és quan els pares volen ja compartir el consum, entenent que és una oportunitat d'educació. Si no tens més remei, potser sí, però home, jo diria que abans pots fer altres coses. Però bàsicament el que ens trobem és aquestes dues opcions, no? El model d'afavorir el pensament crític, no?, contra el model de no les drogues, d'acord? Vale, si us sembla, acabo ràpid les claus de com... la comunicació, que és la part final, i si ens surt temps, ràpid, que no veieu la resposta, i llavors si ens dona temps fem els casos. Vale? Els models de referència més o menys segur que ja us ho sabeu, només recordar el tema de l'oci alternatiu i saludable és molt important. Això què vol dir? Per exemple, clar, us explico, a Getafe vam fer fiesta organitzada pel CAS de Getafe, no t'ho perdis, Festa de Jóvenes sin Alcohol. Això us ho sé perquè, com deia la Tatiana abans, porto la web aquesta, lesdrogues.info, i m'arriben notícies variopintes i buis rares. Jo me la miro i dic, hòstia, doncs sí, 12.000 joves van anar allà sin alcohol, sin drogues ni nada. Bueno, això és una opció. Però, si volem fer un consum responsable o reduir riscos, és més fàcil intentar ficar-nos en els festivals o en les festes ja existents i oferir... O sigui, comencem per la base, és a dir, si tenim festes on tot arreu es serveix alcohol i begudes enormes i no sé què, i no tenim ninguna barra sense còctels, per exemple, doncs comencem per això. I anar introduint aquests espais o aquests missatges, no?, diferents. Òbviament que potser seria ideal tenir festes on la gent no prengués res, bueno, sí, però també, no sé. Evidentment haurem de ser coherents i hem de revisar les nostres conductes, això ja ho he dit. I després també són models de consum per la comparativa aquella que hem vist abans. És a dir, nosaltres som el que ens ha construït la societat com a persones consumistes que som. L'estil educatiu, no he portat tota la descripció dels estils, perquè entenc que també ja ho sabeu, tu ara també ho comentaves, no? A mi m'agrada més fer servir aquest nom, també està bé, perquè entre nosaltres al final l'estil democràtic, és com raro, no? Estil educatiu democràtic, que vol dir que hem de votar? Cooperatiu, no? Cooperatiu és més guai, no? Okay. Val. Llavors, el tema de les normes i límits, si venim des del punt de vista professional, potser no és cosa nostra, o sí, però en tot cas sí que interessant d'aquesta diapo, jo crec que el treball dels valors. És a dir, de fet aquí som una societat que ens agrada molt posar normes i lleis, però tenim unes quantitats de lleis infames, no? Bueno, només cal anar, jo què sé, on està el tribunal... aquestes coses. En canvi, la norma social a vegades la tenim una mica oblidada. No? Bueno, aquí, per exemple, a Vic, n'hi ha algunes com aquesta del Pessebre, sempre que vinc, se m'oblida. Abans, quan venia cada dia a treballar, doncs no, però el tema del Pessebre és brutal, com a norma social, és un exemple, no? Perquè clar, arribes, jo ara avui m'ha passat també, que anava a parar-me i llavors he dit, ah, no, que aquí paren, se m'havia oblidat. Llavors he passat. Doncs al Japó, per exemple, altres societats tenen molta més norma social que normativa legal. I aquí, en canvi, tenim un montón de normatives legals, però recordeu la frase aquella al principi de les normes estan per saltar-les. Llavors, què coi estem fent? Clar, no? És una mica estrany. I si estem en un espai de treball, doncs, també podem utilitzar aquestes, però en el nostre coordinador, quan fem el projecte o en el dia a dia, la setmana, que no se'ns perd, perquè a vegades com a professionals, no? Tu mateixa ho deies, no? Que costa, has de tutoritzar, llavors, per tant, això és temps i moltes vegades no hi ha aquest temps.
Però això és la base, és a dir, si no treballem això, llavors com ho justifiquem? Bueno, doncs ens hem de dedicar a justificar que la nostra feina... No, a vegades pot semblar que estàs treballant valors i no estàs treballant res, però en veritat no és així. D'acord? Després, algunes claus, això ja són claus molt més concretes. Com ho fem per prevenir els consums de risc? Amb el diàleg, és a dir, fent l'escolta activa, val? És el que dèiem abans, de no, mentre ens està explicant la seva història, no està ja fent la diagnosi i l'explicació conseqüent. És a dir, en tot cas, pensar ja en quines preguntes més li podem fer o intentar posar-nos en la seva pell, no? De manera empàtica, que és el que li està sentint, no? Recordant la informació. Clar, això hem d'anar recordant, vull dir, que queda aquí, però també és important que ho tingueu, vull dir, com aneu refrescant, hem de recordar, jo sempre poso el problema en coses on ells potser no estan posant el problema i els sembla que sóc jo. Clar, si això ho tenim previst, sempre que ens trobem davant d'una, doncs ho farem molt millor, perquè ja ho tenim més assumit. Però és una cosa que hem d'anar recordant, perquè se'ns oblida. Oferir una mirada comprensiva, no? Recordem la imatge anterior, aquella dona que li diu d'una manera... A mi m'agrada molt la guia perquè té aquestes imatges que només veient la imatge ja t'agafes de l'estil comunicatiu. No? Perquè això són idees, però al final és l'estil, no? L'important. Transmetre la idea de prudència, aportar informació clara i real, d'acord? Si no ho sabem, sempre tenim aquell comodí que podem utilitzar de... Ostres, això que em preguntes no ho tinc clar, però sé qui t'ho pot dir. Ens mantenim com a font referencial informativa potent, però en aquell moment no ho solucionem. No caiguem a el que ens diu la societat actual de ser immediats, no? Wikipedia, tal, no sé què. No, potser coneguem, tenim un col·lega, un professional, que ens ho pot solventar. No? Això ja ho hem dit, no? Ha sortit també de les vostres opinions, no relacionar sempre el cinc consum. Haurem de trencar molts mites, això està bé. Si podem desemmascarar mites, quant més truquillos de mites que puguem, no?, comentar millor. Aquí aquesta és molt clau, el reforçament positiu, que té molta relació amb el que he anat dient al principi també, no?, i la xerrada de canviar el xip de negatiu a positiu. Vale? Quantes vegades es diu que els joves quan surten de festa, doncs, quan s'intoxiquen, què passa? Cauen tots a l'hospital. Bueno, sí, pot ser, però el que passa principalment què és? Coi, doncs que s'ajuden entre ells. Clar, que sí que pot ser, evidentment, i treballem en els tallers, i treballem que sí, que hi ha vegades que hi ha algú que se li va a la olla i diu deixa'l dormir, que ja se li passarà la mona. Però generalment s'ajuden molt, doncs jo us convido a la que pugueu també d'anar com a observadors, bueno, a Sant Fermín no us convido, però a la resta de llocs, com em sentin algú meu, no hi haurà ningú de... Això ho pots tallar, no? Exacte. Clar. Que a ells també els hi passa, que també tenen aquesta sensació de... És que sempre m'està criant, tal, no sé què, em critica... Pensem quan ens passa això a la feina, per exemple. Si la feina, jo què sé, no ens reforcen positivament, què ens passa? Que ens desmotivem, comencem a veure ja els companys amb cert... Però en canvi, si tenim reforç positiu dels companys, dels coordinadors, de qui sigui, doncs tot comença a rutllar. Doncs el jove és com una persona que està en una empresa desubicada, no? Està allà el pobre com... A veure, que la mínima que faig em diran alguna cosa, no sé què, i és que clar, al final aquesta por doncs no surt per on ha de sortir. Aleshores, també l'alarmisme ja ho hem vist, els elements tècnics per situacions o aspectes de la quotidianitat, això, clar, podem tenir informacions molt complexes que poden ser interessants per explicar-los, però és millor parlar-los de situacions de risc que es puguin trobar. Per exemple, conducció de vehicles, sexualitat sense protecció, accidents, talls, qüestions així, no? No sé, per exemple, el cas de Torelló, clar, hi ha molts riscos, però clar, també es tendeix molt a l'alarmisme. Llavors, una opció, jo crec que seria, tot i que s'ha de tenir en compte certes coses que puguin passar, no caure en passar-ho tot per allà, no? Parlo també, per exemple, del tema del gènere i els abusos. Clar, no sé si estan quantificats o no, però és com el de la burundanga, es deia, sí, es fan no sé quantes violacions per burundanga, al final mires i no n'hi ha. El que hi ha són abusos sexuals i després mires els anàlisis toxicològics i hi ha un confit de drogues allà ficat, però burundanga no n'hi ha. Llavors, bueno, igual, si al carnaval es veuen que hi ha assetjaments, doncs, bueno, anem a mirar-ho, però
no deixem de fer, de treballar les altres coses, perquè si no, si ens agafa aquesta alarma, doncs, perdrem també el... O sigui, ens deixarem d'escoltar, no? Vale. El tema de les campanyes preventives han de ser un procés continu, però és que les nostres intervencions també, el que ja hem dit abans. O sigui, no hem de ser pesats, però no hem de pensar que si ho diem una vegada, no? Perquè nosaltres també se'ns volia. No? Per tant, hem d'anar de manera contínua insistint en el discurs. O sigui, la idea de fer calar aquests discursos és molt millor que no pensar en que jo vull que t'arribi una informació biològica, perquè si fas això, que sí, que és important, però clar, ells, si tu li dius, no, és que clar, tu amb 16 anys, si veus, creixeràs menys, o sigui, això ho hem dit mil vegades, els tallers, i no funciona, o sigui, el de fumar, el de impotència amb nois, ho hem provat tot, no funciona, o sigui, que per què? Perquè faran cas al seu col·lega, i si el seu col·lega vol sortir de festa i li diu que és guai, tu li aniràs allà i diràs, però compte, perquè d'aquí uns anys, no sé què, no, és a dir, no? Per tant, hem d'anar, pum, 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 insistint molt. Treballant les actituds, més que la informació o el coneixement que puguem tenir amb drogues, no? Una mica la idea del principi que deia de, que potser no cal saber tant. I, bueno, això ho hem dit. Una altra frase de la guia, que us recomano molt que us descargueu, que diu, perquè veieu també el tarannà, és perquè t'estimo. Clar, aquí d'entrada és, ja no perquè em preocupo. Hem de redimensionar el concepte d'amor. Aquí sempre pensem, i ara venim de Sant Jordi, que també té tela, últimament els últims anys el que s'està dient, no? Però és com, vale, amor, enamoramiento, no. O sigui, vull dir, podem anar més enllà. Aquí tenim el fantàstic verb d'estimar, que ens serveix per definir això, però el concepte d'amor abarca moltes més coses. I a vegades ens fa por transmetre-ho, no? Quan joves, quan s'han fet grans, deien, hosti, és que clar, a mi cada, no m'abraçava. Això, sense això, no? Puc ser super entès en la matèria, tal, inclús saber molt de drogues i adolescència, però si sóc un esquerp i no et demostro la meva estimació, també serà difícil que t'escolti, no? Llavors diu, perquè t'estimo i em preocupa la teva seguretat, no? M'estimaria més que no consumissis. Aquesta frase és clau i capdalt, eh? Ara bé, vull que en parlem. M'interessa la teva opinió. Saber el que en penses i que valoris que és el millor per tu. Per tant, la decisió no te la prendré jo, l'has de prendre tu. Exacte. I de pas, tu et posiciones en un moment en què, com dient, que si necessites, no? I fixeu-vos que la conversa és tranquil·la, etc. No? Bueno, si busqueu això per internet, només que busqueu educar sobre drogues, educar per la vida, a l'hemeroteca droga de la Generalitat, el Departament de Salut la trobareu. I, vale, llavors, opcions concretes al diàleg són dos diapos i després una llista del que no s'ha de fer mai. Llavors, si voleu, fem, bueno, fem les situacions o debat, el que vulgueu. No imposar espais de conversa, vale, ni espais ni moments, en veritat, vale, sinó, sobretot, si veiem que està revolucionat o revolucionada, doncs el que hem dit abans també, de no entrar en aquest, no, en aquest clima, sinó que esperar que rebaixi la tensió, i sempre ho podem posposar, realment no hi ha qüestions tan, potser tan urgents. Ah, sempre em podia sortir avui, ah, però potser ha passat, justament vol sortir avui, bueno, casos així sempre n'hi poden haver-hi, però en principi sempre són, com, aquestes situacions són situacions en les que el jove o la jove pot tornar a l'espai formal de treball, per exemple, i s'ha saltat una norma, o tornar a casa i s'ha saltat una norma de convivència a l'hora de tornar, per exemple, i nosaltres, si ens emprenyem, mal fet. Perquè llavors, si ell torna i està a la mínima allà com per saltar, només falta que nosaltres li, no, li posem tot ben posat, llavors, clar, aquí ja la tenim liada. S'ha d'escoltar i comprendre. Per això és important conèixer els contextos d'oci. No? Està bé conèixer com surten de festa, etc. Preguntar-los, també està bé, expliquin una mica. Val? Després, tolerar que la seva opinió no sigui la mateixa que la nostra, és a dir, pot ser que tinguem una discussió, és a dir, però no, no hem de voler, sobretot, això és capital també, no volem posar la nostra idea. Per molt que nosaltres anem a priori amb una idea de X, l'important no és que nosaltres sapiguem, fem, o arribem a transmetre aquesta idea, sinó
que li transmetem la confiança i que aquesta persona que ens importa, que a poc vagi agafant-ho, però per el seu propi peu. Nosaltres li donarem les facilitats, però és que és el que us deia al principi, estem molt pertorbats. En veritat, nosaltres tenim, tenim un ego potent, no? Llavors el que ens interessa moltes vegades és quan tenim una idea, és transmetre-la que arribi. Perquè jo ja l'he tingut, llavors jo te l'estic dient. Però això no va, no va així. I de fet, nosaltres, quan ens fiquem a l'altra part, no ens agrada que ens vingui algú, no? Si tu estàs treballant, et ve el teu jefe, et diu, jo, com a jefe, et vinc a dir això, ho has de fer així. No m'agrada, no? No t'agrada? Doncs és el mateix, no? Vale? I, bueno, el tema de la prudència vinculat a la preocupació. Hem d'anar amb ells, que ells tinguin la sensació de que cooperem, això vol dir que formem un equip, no que estem en contra d'ells. Hem de poder respectar la seva intimitat, això a vegades ens pot costar, sobretot quan estem en contextos familiars, d'acord? Aquí quan parlem d'intimitat pot ser intimitat, no?, física o virtual també, no? Saps? Perquè després hi ha molts que, els que hem treballat amb casos de joves que a vegades et venen els pares i diuen sí, jo vaig entrar al Facebook i no sé què, tu amb tota la naturalitat del món, i dius, perdona. I a vegades ho has de fer així, eh? Com una mica l'indignat, de dir, perdona, ho has fet això? No, no. Llavors, hem de saber buscar solucions més que problemes, proposar-los, per exemple, i tu què faries, no?, en aquesta situació. Si hem d'aplicar un càstig, tant si estem en una institució formal, on hi estem treballant com a professionals, com si és a casa, doncs moltes vegades intentar proposar aquest càstig, o perquè proposar aquesta solució, encara que l'hagi pifiat, no? I així també aprenem de pas també a treballar la baixa tolerància al fracàs, no? Bueno, en la mateixa línia, doncs, utilitza més el sí i el de les preguntes obertes. Com, què, quan, on. També així ens dona temps perquè ens vagin explicant coses i nosaltres anem agafant informació. Tampoc és el nostre objectiu fer un informe social sobre... O sí, potser sí perquè ens l'han demanat. Potser sí, potser sí. Però en tot cas, com a eina, el de les preguntes obertes serveix sempre, no? I sempre, quan tu... que a més és com un sensor, és la vigilància, que hauríem de tenir aquí uns vigilants. Doncs quan tu veus que ja li estàs explicant, sí, perquè tal, no sé què, les drogues fan, no sé què, els efectes, tal, no sé què, pum, xxt, vigilància. Doncs hem de dir, ah, i això com és que ho has fet? O com t'has sentit? O què t'ha semblat? No? I el que cal evitar serien sobretot els interrogatoris insistents, demanem l'opinió, evitar la confrontació, perquè si no, llavors ens posaran a la defensiva, i evitar desautoritzar o culpar-lo permanentment, això és un clàssic, que no ens en donem compte, i després, el de dimensionar el consum de drogues, si realment és un problema o no. Normalment, la majoria de consums són experimentals, per tant, no pensem que qualsevol consum que pugui fer un jove ha de ser necessàriament un problema d'addicció en el futur. Com hem dit abans, la majoria ho deixen pel seu propi peu, no? Sense rebre cap tipus de tractament, i això passa ara i passa també, passa abans, i abans que fèiem menys coses. Vale. I una frase que m'he trobat ara abans que estava repassant a la biblioteca, i he dit, vinga, va, la poso, sempre va bé, que diu, no limiteu les criatures, no els imposeu una manera de fer que els impedeixi el seu ple desenvolupament. Si un nen o una nena, jo aquí afegiria l'opció d'intersexual, un tema que, bueno, pot millorar, ha de tenir abast totes les seves possibilitats que li ha donat la natura. És allò una mica tornar als orígens. No? És a dir, ens hem complicat tant, no?, la societat, la cultura, etc., que al final els mòbils, compta amb els mòbils i totes les tecnologies, perquè si tenim pertorbacions ja que ens venen, no?, ja les tenim a la motxilla, a sobre ara n'afegim més. No? La natura no ens ha marcat tan fortament com ens ha fet la societat i les cultures. Clar, estava revisant i dic, mira, això va molt bé. I res, per acabar, repartim, bueno, sobraran fulles. Us he portat dos casos perquè apunteu una mica la resolució. Vale. Bueno, sí, no sé si queda un quart d'hora. En veritat, això en 5 minuts us dona temps d'escriure què faríeu en aquest cas, i llavors us tinc dos respostes per cada cas, i llavors, si voleu... Deixem 5 minutets perquè escriviu, tot i que no ens donem temps de comentar.
Sí. No sé si tens bolis o... Sí, sí. Ah. Molt ràpid, eh? O sigui, en plan... respondre. Jo us presentaré dues respostes que tinc preparades, però abans de que us presentar-vos-les m'interessa que penseu, clar, imagineu que sou vosaltres, per exemple, què li explicaríeu? Adéu.